Avui a Canal Terres de l'Ebre entrevistem a Joan Pinyol, alcalde de Móra d'Ebre, per parlar de qüestions d'actualitat del municipi i també altres de les Terres de l'Ebre. Alcalde, benvingut a l'espai de l'entrevista. Molt bones, què tal? El maig va tornar a renovar la confiança dels ciutadans de Móra d'Ebre amb una majoria absoluta, una majoria que es va veure reforçada. Com ha sigut aquesta arrencada del mandat i com encara el govern de Móra d'Ebre el 2020? Bé, doncs ha estat intentar mantenir una continuïtat d'allò que hem estat duint a terme aquests darrers 8 anys, conscients que lògicament el govern generalment, per molt bé que ho facis, comporta un desgast i que per tant doncs, no és difícil assolir doncs, una majoria absoluta 3 vegades com ha estat aquest cas, no? Però en tot cas sí que conscients també de que aquest desgast ens obliga d'alguna manera a replantejar. És a dir, entenem aquesta tercera majoria absoluta com una exigència més de l'electorat del nostre municipi de cara al nostre equip, en el sentit de dir si fins ara us hem fet confiança i us fem confiança per una tercera vegada, no podem desabrir, per tant hem d'intentar fer-ho bé. Tot i així hem tingut algun petit renou, no? En la situació econòmica que ens ha obligat a fer coses que no teníem ganes de fer, però que les hem tingut de fer, no? També jo crec que, i ara amb la perspectiva del temps, que m'ho miro des d'una perspectiva de temps diferent, també penso que és bo entonar la meva culpa i fer una mica d'autocrítica, no? Perquè si bé és cert que vam heredar un ajuntament amb una situació econòmica difícil, molt complicada, amb un deute molt important, també és cert que probablement ens vam centrar excessivament en minorar aquest deute i potser les coses cal fer-les amb una mica més d'espai. I també crec que vam cometre un error important en el sentit de que el segon any de legislatura, de la primera legislatura que vam entrar a governar, doncs vam baixar un 10% els impostos i durant els següents anys ni siquiera vam pujar l'IPC. Això va provocar un desfase que juntament amb aquest gruix, amb uns impagats que s'han produït i demés, doncs han produït aquesta situació. Però bé, en tot cas, ningú no és savi i és important sobretot saber en què t'has equivocat. Jo penso que hem après la lliçó i que per tant doncs, el que hem fet ara és buscar solucions que minorin al màxim possible l'impacte contributiu, no? al veí, al veïnat del municipi de Móra d'Ebre, i haurem de buscar solucions ingenioses que ens permetin, com hem estat fent aquests 8 anys, doncs recercar ingressos de fora. No? Jo no vull deixar passar per alt que d'aquells 8.750.000 euros que hi havia quan vam entrar a governar nosaltres, avui estem a poc més de 4 i mig aproximadament de deute. No? Per tant, s'ha fet un esforç molt important. No? Insisteixo, pot ser inclús un pèl massa. Per tant, tot això potser cal relaxar un pèl i a la millor, doncs, de fet, m'ho dia el meu regidor de la teria, em diem, escolta'm, Joan, nosaltres ens vam comprometre a reduir el deute, no a eixugar-lo. Per tant, doncs, en aquest sentit, jo penso que és un replanteig que hem de fer. No? En quin punt, al final, es va acordar? Perquè es van viure algunes sessions plenàries també complicades. Són decisions que també s'han pres, han vist en aquesta arrencada de l'any, a diferents ajuntaments que per la situació, per una no actualització en els darrers anys, també s'han hagut de tocar a l'alça alguns dels impostos, que és un dels temes més delicats, podríem... Han estat molts els ajuntaments que han tingut de prendre aquestes mesures. El que passa és que en el cas de Móra d'Ebre s'ha magnificat de manera important, no? Jo entenc que hi havia un interès de magnificar-ho, no? Com tu molt bé apuntaves abans, són 3 legislatures en majoria absoluta en les quals l'oposició no havia trobat massa llocs on agafar-se per poder fer mal, no? És lícit, vull dir, tampoc estic qüestionant que l'oposició hagi d'alguna manera aprofitat la situació. Jo suposo que si ha estat l'oposició que ha fet el mateix, vull dir, per tant, en aquest sentit no ho qüestiono, però jo crec que això es va magnificar per aquest plantejament, perquè va ser un plantejament finalment polític, tot i que no hem de restar importància al fet que una bona part de la població no veia bé el plantejament inicial que fèiem d'una pujada d'impostos, que jo també crec que era important i que després vam corregir en altres mesures quan vam entendre que la gent estava disposada a sacrificar algunes qüestions a canvi de pagar menys impostos. Nosaltres jo crec que també va ser un altre error, no? Enteníem que havíem de mantenir un nivell determinat al municipi i això requeria uns costos. Quan vam veure que la gent estava disposada a prescindir d'algunes festes, a prescindir d'algunes despeses i demés, doncs vam fer marxa enrere i vam corregir en la mesura del que vam poder. I el que tenim ara molt clar és que en els exercicis anteriors el que hem de fer és no impactar més, no? O sigui, com amb l'IPC, que és el que es planteja en la majoria d'ajuntaments i poca cosa més. No? Finalment, perquè es va magnificar molt la xifra d'aquell 20%,
i després es va corregir com... En un 8 i mig va quedar per una banda el que seria l'IBI, el que seria l'impost de vehicles, i en un 14% la brossa i l'aigua, bàsicament, no? Entre altres coses perquè la brossa i l'aigua són serveis que amb el que recaptem encara no cobrim la despesa que es genera, i que la llei diu molt clarament que al ser taxes, les taxes han de cobrir necessàriament la despesa. No la poden ultrapassar tampoc, o sigui, no podem recaptar més del que val el servei, però sí que han de recaptar el que val el servei, i en el cas de Móra d'Ebre estem per sota, no? Per tant, encara no hem fet pausa amb aquest 14%, però tot i així jo penso que ara les coses poden estar millor. I amb el percentatge que vam assolir amb IBI, amb vehicles, doncs el vam paivagar, doncs, manllevant altres partides del pressupost del 2020 que haurem d'executar de manera molt, molt escrupulosa. Aquest pressupost del 2020 l'hem d'executar d'una manera molt escrupulosa perquè no hi ha cap sorpresa que no se'ns escapi aquest pressupost i que, per tant, doncs, puguem quadrar, no? Quins són els eixos del pressupost del 2020 i quines inversions dins aquest marge es poden executar? No farem grans coses, eh? Si hi ha un pressupost de contenció, tal com t'apuntava, perquè no està la situació, doncs, per a fer escarafalls, però en tot cas sí que garantim els serveis bàsics que en aquest moment té l'Ajuntament de Móra d'Ebre, que això també vull posar de relleu, no? Que en aquests darrers 9 anys, tot i la situació econòmica, no hem deixat de prestar cap dels serveis que teníem, amb un afegit, a més, que és important i que no és gens menor, eh? Que és que hem hagut d'assumir la gestió directa del complex esportiu de la piscina coberta, que no és menor, que estem parlant d'una plantilla important i que estem plantant d'una instal·lació que té unes despeses de caràcter important, no? Per tant, tot això, vulguis que no, en un moment difícil, doncs encara complica més la situació. Però, bueno, escolta'm, ens hem presentat per això, no? Per afrontar aquestes situacions, i, per tant, el que hem de fer és afrontar-les i intentar sortir-ne el millor de ben parats. Per tant, el que seria el tema de serveis, entenc que no baixarà. Una de les coses, per exemple, que ens preocupava i que vam manllevar del pressupost era Literarum, edició de Literarum, no? Però en aquest cas, finalment, hem tingut sort i hem aconseguit que un patrocinador privat hem fet un conveni a 4 anys vista i, per tant, això ens dona continuïtat a Literarum i també un cert compromís per part de la Diputació en aquest sentit de recolzar-nos, com sempre ha estat. De fet, la Diputació sempre ens ha recolzat en aquest tema i en aquest sentit no seria diferent. I, per tant, això ens garanteix que l'edició de Literarum tirarà endavant. Home, era una cosa que ens preocupava. L'any en què havia estat reconeguda com a Premi Nacional de Cultura i que l'any següent no continués, ens preocupava. Per tant, jo crec que tot això ho tenim més o menys resolt. A partir d'aquí, en inversions, continuarem una mica en la línia del que teníem. Ara hem acabat la inversió que duíem a terme amb la segona part de la inversió que duíem a terme a la zona del Club Nàutic, que era aquest embarcador nou que hem fet a Móra d'Ebre. És l'únic embarcador, vull posar darrere, l'únic embarcador legal que hi haurà a la zona del riu Ebre dins de l'àmbit de les Terres de l'Ebre. I, per tant, doncs, home, un embarcador que ha quedat força bé, una zona que ha quedat molt, molt, molt atractiva i que ja comença a haver molta gent de Móra que se'n dona compte que realment aquesta aposta que hem fet per la façana comença a donar els seus fruits de manera vergonyosa, si tu vols, però comença a donar els fruits, i els caps de setmana es nota una afluència de gent al municipi major. Cal encara posar-nos en moltes més coses, tema restauració, tema llits, tema etcètera, que estem treballant, però que no se solucionen d'avui per demà. A partir d'aquí, la idea és que amb el post que hi ha en vigor per part de la Generalitat i que hem d'acabar de resoldre, farem unes inversions que acabaran de completar un punt de façana fluvial que ens queda. Tenim previst la renovació total de tota la maquinària de climatització del Teatre Municipal de Terres, una maquinària molt vella, molt obsoleta, i que a més produeix molèsties als veïns quan funciona a ple rendiment, i per tant hem de fer una inversió important, que estem parlant d'uns 108.000 euros, crec que aproximadament. Ja tenim les subvencions concedides per una part de POS, per una part de FEDER, que ens donaran aquests 108.000 euros i que ens permetran modernitzar aquestes màquines de climatització, que siguin, per altra banda, molt menys, diguéssim, contaminant sonorament parlant, i per tant seran també una solució efectiva pels veïns. Tenim previst fer una execució a 2 carrers del casc antic que estan en una situació, diguem, un punt degradats i que, per tant, és benestar actuar. De forma immediata, amb un conveni que hem fet en Sorea, repararem també el carrer Santa Madrona, la part final del carrer Santa Madrona, que tenia uns problemes importants de subministrament d'aigua als veïns i que ara està allò, ho han fet tot provisional, i que, per tant, cal fer una actuació com és menester. I, bueno, ens agradaria tirar endavant, i ho dic així, ens agradaria, perquè tot i que tenim el finançament
i ho tenim tot previst, la veritat és que jo vull tindre la certesa absoluta de poder fer front al pagament. I em refereixo a les obres del castell. Tenim un 1,5% cultural que ens ha otorgat el Ministeri i tenim també una subvenció de la Generalitat que també acabaria de redonir aquesta inversió de quasi 500 000 d'euros que es faria al castell i que permetrien deixar el castell en una situació molt visitable i sent un punt més d'atracció a Móra d'Ebre. Ara, vull posar en relleu això. Tenim les subvencions, però les subvencions generalment no arriben de seguida i tarden a arribar, no? I això pot provocar tensions i tresoreria i per tant tot això estem analitzant com i de quina manera ho resolem, perquè l'altre problema que ens trobem sovint als ajuntaments, jo crec que això la majoria de companys alcaldes m'entendran ràpidament, és que quan vas a buscar finançament, ja no el finançament des d'un punt de vista de préstec, que també, sinó un finançament des d'un punt de vista d'una pòlissa normal i corrent, difícilment volen els bancs entrar als ajuntaments pel aquell concepte de prudència financera que els obliga a treballar amb un interès molt barat i que, com que l'interès està com està avui, sense sobre encara han de fer un més barat, doncs es prefereixen guardar aquells diners per treballar-nos en l'àmbit privat. Dit això, home, doncs lògicament ens dificulta la gestió de tot plegat. Però bé, ningú va dir que seria fàcil, no? Aquesta frase em sembla que l'hem sentit molts i per tant això vol dir que hem de treballar cada dia i hem d'intentar buscar les solucions que siguin menesters per tirar endavant. La situació econòmica de l'Ajuntament de Móra d'Ebre ha anat actuant d'espasa de Damocles, podríem dir, durant tots aquests anys. Si fem una mica de recordatori, per què s'arriba fins aquí i quin any vista creuen que amb aquest mandat que encara queda per endavant i més amb la voluntat que vostè ha expressat en aquest mandat a acabar de dir puc haver, si no eixugat però normalitzat, podríem dir, la situació econòmica? A veure, hi ha diferents factors. Hi ha un factor important que no podem obviar i ja sé que hi ha gent que no els agrada sentir-ho, però hi ha un factor que és primordial, que és el deute que hi havia. És un deute que genera un import a retornar anualment de més d'entre 5 i 600 mil euros. Vull dir, això, un pressupost com el nostre, que comencis l'any ja amb 600 mil euros d'interessos i de mota, doncs la veritat és que són diners, no? Aquest és un tema. Hi ha un altre tema, que és que Móra d'Ebre va ser un dels municipis afectats de manera important quan aquest boom urbanístic es va produir, i per tant això va generar un padró d'IBI molt elevat, perquè es van fer unes construccions molt importants, i dins d'aquest padró d'IBI hi ha un gruix important que no es cobra. Per què no es cobra? Doncs perquè són empreses que en el seu moment van quebrar, que han desaparegut, que estan en concursos de creditors, que tenen processos d'embargaments, etcètera, que complica moltíssim el cobrament. Estem parlant d'1.700.000 euros llargs de diners acumulats. Hi ha una part que pot vindre de privats, però això és molt menor. El gruix important del deute està aquí. Per tant, aquest gruix de deute, home, vulguis que no, impacta directament i de forma anual de tenir 1.700.000 euros o no tindre'l, doncs la diferència és notable. A partir d'aquí, aquesta és una situació. Per tant, en la situació i en l'estructura actual ens queden 8 anys encara d'unes certes dificultats. Ara, jo crec que ens haurem de replantejar això. Ens haurem de replantejar i possiblement estudiar com laxem una mica tota aquesta situació. Encara que això comporti allargar una mica més el termini d'amortització, no la quantitat, perquè no hem d'anar a fer més préstec, jo entenc que no hem d'anar a agreujar més el volum total del deute, però sí a possiblement allargar aquesta amortització, perquè això ens permetrà uns números més laxes i més tranquils al pressupost i ens permetrà lògicament també no haver d'augmentar impostos de manera desmesurada. Bé, tot això estem estudiant i remenant i mirant com i de quina manera ho podem dur a terme. Però, insistixo, 8-10 anys a l'Ajuntament de Móra d'Ebre encara li queden d'una certa, doncs, diguem-ne, contenció. Com està sent la relació amb l'oposició, també amb nous regidors i actors polítics, podríem dir que han entrat en aquest nou mandat? Aviam, com està sent? Jo diria que correcte des del punt de vista de govern versus oposició. Suposo que depèn des de la perspectiva que tu miris. Jo no estic molt content d'alguns grups de l'oposició, però també comprendràs que tampoc no vull entrar molt en aquest tema, perquè després tot això els sap greu, veu l'entrevista, l'alcalde ha dit que no sé què, l'alcalde ha dit que no sé quant, i això encara produeix una situació més tensa dins l'Ajuntament. Jo, si em permets, el que diria és que no estic content d'alguns grups de l'oposició i sobretot d'alguns, diguem-ne, més nombrosos que altres. No estic content perquè jo crec que realment parlen molt de treballar per Móra i parlem molt de... i es piquen cops al pit quan parlem de Móra d'Ebre, però després a l'hora de la veritat, quan tens que prendre decisions importants, no hi són.
no hi són, m'entens? I inclús justifiquen... L'altre dia un grup ens deia que no aprovava un punt que hi havia perquè... O sigui, li havíem donat l'oportunitat a tots els grups d'aportar la seva visió i la seva esmena al punt, no? No en van aportar cap, i el cap de grup o la cap de grup d'aquell grup ens deia, no, no, miri, sap què? Com que això és una cosa molt tècnica, que l'han fet els tècnics de l'Ajuntament, ja hi estem d'acord en com està plantejat, i com que a més no hem aportat cap modificació, perquè ja estem d'acord amb el que plantegen els tècnics, mos abstindrem. Ah, però escolti, m'expliqui-me-ho, què vol dir això? O sigui, m'està dient que està d'acord amb el punt i tot dient això s'abstindrà, perquè és un altre tema polèmic, la modificació que fem de les normes subsidiàries respecte a les benzineres, que va tindre una problemàtica important amb els veïns. Clar, home, quan veus aquestes coses, penses, a què estem jugant aquí, no? Fem política o és un petit d'escola, això? No ho sé. Insisto, jo no vull tampoc entrar en polèmiques estèrils. Jo, a mi el que em preocupa és, ara en aquest moment, sortir endavant, tirar endavant, que el municipi de Morera mantingui aquesta capitalitat que avui és indiscutible que té i que hem aconseguit doncs a base de molt esforç i sobretot, insisteixo, jo com sempre m'estic obert a que tots aquells partits polítics que vulguin treballar per Mora doncs aportin les seves idees i si som capaços d'encaixar-les doncs es durem a terme. Les hem d'encaixar des d'un punt de vista ideològic però també les hem d'encaixar des d'un punt de vista econòmic. Precisament en la darrera sessió plenària se van aprovar aquestes normes subsidiàries per determinar quina ha de ser la ubicació de negocis com benzineres arran també del cert enrenou que va haver fa uns mesos per la possible ubicació d'una benzinera i un compromís també que havia traslladat amb els veïns que no hi estaven d'acord. Què és ben bé que es va aprovar i què ha quedat de tot aquell enrenou que va haver fa uns mesos? Tot aquell enrenou que va haver va ser que Móra d'Ebre no té el POM acabat, hi ha gent que no se'n recorda i ens diu que fa no sé quant temps que estem tramitant el POM, hi ha coses que s'han de recordar. El POM se va començar a tramitar en un anterior govern que es va gastar 120 o 130 mil euros en un POM i que no teníem absolutament res, però ni un document, és que és zero, ni un sol document. Ens van deixar a l'equip actual poc més de 30.000 euros per acabar un POM del que no teníem res. Per tant, això ha significat intentar començar de nou, buscar una empresa que ens volgués fer tot això en aquest import, i tot això és difícil, no és fàcil. I l'empresa que va acceptar el repte de tirar-ho endavant amb el suport dels tècnics de l'Ajuntament i amb els pocs diners que teníem, doncs ens va dir sí, però sense pressa, ho farem quan no tinguem altres feines que fer que ens cubiquin més que aquesta. Per tant, jo, molt lícit, ho entenc perfectament. Per tant, estem en aquest impàs. Per tant, mentre el POM no es pugui aprovar de forma definitiva, el que governa d'alguna manera l'urbanisme municipal són les normes subsidiàries que es van aprovar en el seu moment i que van aprovar aquells que avui les critiquen i que les posen en dubte, no? Però ens ho van aprovar ells, però resulta que no són bones. Jo això m'ho he trobat, no? El que he fet és escoltar d'alguna manera el clam dels veïns, entre altres coses, no només perquè fos un clam dels veïns i no perquè es produís tampoc dos mesos abans de les eleccions, que no és menor tampoc, no és menor que es produís un clam d'aquestes característiques dos o tres mesos de les eleccions, ni tampoc crec que fos casual. Per tant, perquè jo entenc que el que plantejaven els veïns tenia sentit, o sigui, estava raonat i tenia sentit el que plantejaven els veïns, per tant, l'obligació de qualsevol equip de govern i en aquest cas de l'alcalde és la d'intentar resoldre-ho. Com ho vam resoldre? De la millor de les maneres que en teníem, que era fent una suspensió immediata de llicències, vam intermediar prèviament amb l'empresa que volia fer aquesta inversió, li vam fer entendre que atès el negoci que tenia a Móra d'Ebre, doncs no sé si era el millor implantar al costat del seu negoci aquest servei de més, quan la majoria part dels veïns no ho veien bé, pensaven que això podia ser contraproduent fins i tot per aquesta empresa, l'empresa ho va entendre, va fer marxa enrere, i per tant, a partir que l'empresa va fer marxa enrere i que per tant, si suspeníem les llicències no li produïem cap mal, perquè ella era la que havia fet marxa enrere, van fer una suspensió de llicències per a benzineres. Això es podia mantenir un any, no es podia mantenir més, és el que la llei té permet, no? Per tant, calia reformar les normes subsidiàries amb una modificació puntual, que és el que hem dut a terme, en la qual estimem en quins llocs del municipi es poden implantar aquest tipus d'indústries, diguem-ne, peculiars o significatives, com pot ser una benzinera, com pot ser un rentador, com pot ser una sèrie d'instal·lacions semblants, no? I delimitar que en zones residencials i zones de veïns hi puguin haver altres, lògicament, altres activitats, però no d'aquest gaire. Bé, això és el que vam fer amb aquesta reforma puntual de normes i era el compromís que havíem adquirit amb els veïns. O sigui, no servia només solventar el problema d'aquella benzina, jo entenia que havíem d'anar un pas més enllà. O sigui, solventar això no implicava que l'endemà no pogués vindre un tercer a demanar una llicència en el mateix àmbit. Per tant, el que havíem era de regular de forma efectiva que això no es pogués tornar a produir i això ja ho tenim en marxa.
Vam començar l'any 2020 parlant de Salut Terres de l'Ebre, d'aquesta empresa pública. Quina és la situació a hores d'ara de l'Hospital de Móra d'Ebre? S'han desencallat les inversions, s'està invertint a l'Hospital de Móra d'Ebre, i com veu l'alcalde de Móra d'Ebre aquesta nova empresa pública? La veig en goig, la veig en agrado. El contrari seria mentir. Jo crec que finalment hem aconseguit alguna cosa que era molt important, que aquesta gestió diferida, jo dic sempre, aquesta gestió diferida que teníem de l'hospital en mans de l'Ajuntament de Reus s'ha acabat, o s'ha acabat d'aquella manera, perquè encara hi ha un Consell d'Administració de Gecosa i que encara estem participant i que encara estem fent tot el canvi, però anem a ser optimistes i diguem que s'ha acabat, i que per tant passa a mans públiques, que entenc que és tot el sentit, ja que a més l'hospital és una instal·lació de caràcter públic, que és el Servei Català de Salut. Per aquesta banda, satisfets. Per la banda del compliment de les inversions m'agradaria anar més ràpid, no puc dir el contrari, m'agradaria anar més ràpid, però tampoc no seria just no reconèixer que s'estan fent inversions i que s'estan planificant inversions, i per tant, diguem-ne, moderadament satisfet en aquest àmbit, moderadament alt satisfet, però, i pel demés, jo sempre he passat de relleu que hi ha algunes discrepàncies pel que fa al sistema que planteja el Departament de Salut de com gestionar aquesta empresa amb el seu Consell d'Administració, i com ho veig jo i com ho veuen altres alcaldes també de la zona, que també ho veuen igual que jo. També he de dir que jo vaig tenir una entrevista fa poc, una reunió fa poc amb el director del Servei Català de la Salut, molt productiva, i la veritat és que vaig entendre molts posicionaments també de certes coses que a vegades tenim una tendència a polititzar excessivament. Jo crec que en aquestes situacions hem de tindre tots el cap molt fred i hem de posar per davant els interessos col·lectius als interessos del partit. I no estic acusant a ningú de res, vull matisar, no estic acusant a ningú de res, però a vegades tenim aquestes tendències i penso que sí que possiblement hem de fugir una mica d'aquestes situacions. Per tant, home, optimista, jo crec que el futur, si més no, s'encara bé, i per tant, doncs, hem atents a vetllar perquè finalment tot això acabi en bon port. Jo crec que m'ho diuen usuaris l'altre dia, i alguns dels propis treballadors, el sol fet que Salut Terres de l'Ebre s'hagi creat i que tot això vagi tirant endavant, encara que sigui potser més lent del que voldríem, home, s'ha notat. Hi ha un ambient diferent, l'hospital té un ambient diferent, hem aconseguit acabar la cafeteria, hem fet tota una sèrie de qüestions que jo crec que són d'un cert relleu i que, per tant, en aquest sentit, hi ha mèrit de molta gent aquí. Vull dir, jo penso que hi ha mèrit de molta gent, a pesar que hi ha gent que és una mica màgic, Andreu, i que va fent entrevistes posant-se medalles, doncs penso que hi ha molta màgia i molta intervenció de moltíssima gent, des de polítics a no tant polítics com els propis treballadors, que crec que són els que d'alguna manera també hem de posar relleu, que han estat mantenint el bastió des del primer dia. Joan Pinyol, alcalde de Móra d'Ebre, ens quedem amb aquest moderadament alt satisfet i portes obertes sempre que vulgui. Moltíssimes gràcies, a la vostra disposició. Ja veuen, aquesta és la situació de la política municipal a Móra d'Ebre i també en l'àmbit de la salut.